Tu hi toques? Jo hi toco. Em dic Max, tinc 12 anys i m'agrada tocar el piano perquè és molt divertit, mola molt, i de gran vull tocar en una orquestra. Avui us tocaré una peça de Jan Ekkier, que es diu Melodies in Color 5. Espero que us agradi. Espero que us hagi agradat i adeu!